Shalom, començarem ara una sèrie sobre Derech Eretz, és a dir, l'ètica i el comportament moral. Ara que s'acosta la festa de Shavuot, d'aquí 2 dies serà la festa de Shavuot, en la que rebem la Torà al poble d'Israel, però, com diuen els savis, Derech Eretz Kadma la Torà, que vol dir que abans de la Torà s'ha de tenir una moralitat correcta, una ètica correcta. Molts pobles del món, o alguns pobles del món, tenen ben desenvolupat aquest Derech Eretz, aquesta ètica, aquest comportament ètic, però al no tenir la pota de la Torà, segurament si estiguessin sotmesos a l'estrès que està sotmès el poble jueu, aquesta pota de Derech Eretz se'ls hi desmuntaria. Nosaltres, com a llum a les nacions, necessitem tenir les dues cames fortes. La cama de la Torà, que Baruch Hashem cada vegada l'estem desenvolupant més, i al llarg de la història ens hi hem aferrat amb una força molt gran, però també necessitem desenvolupar el Derech Eretz, la moralitat i l'ètica, el comportament, diguéssim, que hi hagi una exquisidesa en el comportament nostre, amb els nostres connacionals i amb la resta de persones del món. Així doncs, de moment que tinguem un Hag Shavuot significatiu i després continuarem amb el Derech Eretz. Shalom.